¿Ya? Málaga Throwdown 21.3, categoría más 45, Abel Linares. Barra de 20, disco de 15, Disco de 15. disco de 15, Disco de 10, 10. 5, 2 y medio, medio y 1, medio, 1, 2 y medio, 5, 10, 1 y medio, 3, remo, ¿no has dado a la línea de sortida? Sí, ¿no? Ya la he cagado, ¿no? Segons. Tres, dos, un, go. Vint per minut, és de puta mare aquest ritme, eh? Vinga, adeu, Cal, va. Tres. Vale.
10. 11. 15, la meitat. Bin. Molt bé. Vamos. 25. Tu, va. 29. 30. 6, 22. Calorías, ¿eh? Vinga, bé, va, aguanta el ritme, va, que ets bo aquest ritme. Va, 1 minut 15 i ja estàs. Va, 8 tibades. Vale. Portem 9 minuts.
Pit alt, mira endavant, pit alt. Sí. 10. Derecha. Vamos. Va, portem 12 minuts. Setze. Set. Va. 19, una més. Vint. 12:41. 12:41. 20 calories, va. Vamos, vamos. 1 i mig et queda. Ve. 50 segons.
Una, va, una. Respira i una. ...20 segons. Un pèl més avall. Has de buscar un pèl més avall. 5 segons. Vale, ara descansa un minut, descansa un minut. 70, no? Sí. Pots tocar la barra en el descans? O té 5 minuts. Ja, per això. Això que és igual, descansa. Joder. La puta, tio. Per arribar a l'última ronda has anat a xapó, T'excites? Sí. No. Ja, però també arriba un punt que... Sí, clar. No podia respirar ara. ...30 segons portes. Portes un minut. Vale. Queden 3 minuts encara, Fins al 21. Lliga't i ves més avall. Pot el cinturó i més avall, va. Tens encara 2 minuts. I has de buscar ràpid els colzes. Ara sí. Vale. 63.
Sí, respira. Has d'intentar rebre la barra amb el pit més alt. Si arribes aquí, te'n vas de cap. T'has de fer gran, treu pit a dalt. ...50 segons. A tope. Vamos. Aguántala, aguántala. Vale. ...30 segons. Treu pesos i gravem. 82, ¿no? Sí. 1, 5, 10, 15. Uno, 5, 10 y 15.